presentam aquesta mostra L'Aró cuina amb bolets, que ja és una tradició dins el nostre calendari anual a nivell local i que també ajuda, sens dubte, en aquests comerços, en aquests bars, restaurants, a poder tenir un al·licient aquests mesos d'hivern, que estan més aturats i que possiblement mos costa més sortir de casa per mort d'estens i que, sens dubte, representen un revulsiu per ser un negoci. Ja fa des de l'any 2008 que se fan, tot i que s'han fetes de forma intermitent i que en algun moment s'han aturat, però sí que fa uns anys que les hem rellençades amb molta il·lusió i pensant que és molt important per a aquests comerços. Per nosaltres, com a Ajuntament, són uns dies en els quals les persones d'arreu de Mallorca poden conèixer l'Aró, poden conèixer els seus comerços, aquells comerços que van més enllà de la restauració i, sens dubte, també els de la restauració. I, a més, ho lligam amb el nostre mercat de Nadal, que se farà durant el pont de la Constitució, atès que aquesta mostra se desenvolupa des de dia 22 de novembre, ja la setmana que ve, fins dia 8 de desembre. Això és el nostre primer any en aquesta mostra de bolets de l'Aró, que ho afrontava amb molta emoció, perquè la veritat que hem fet una proposta bastant extensa i en qualque plat així un poc arriesgada, com són els postres, que hi ha un estratagema de trompets de la mort que creiem que pot ser, que és bastant original, i esperem que vengueu i disfruteu. El que duri la mostra, hi haurà tots aquests plats disponibles i espero que tothom vengueu i que tasteu tots els plats que tenim.